L'any 2009, l'IEP va celebrar la primera edició dels premis amb l'objectiu de reconèixer persones, entitats, empreses, col·lectius i administracions que treballen a favor de la cultura penedesenca i retre'ls homenatge. Es tracta d'uns premis bianuals que s'entreguen durant la Festa de la Cultura, que aquest any es celebrarà a Vilafranca coincidint amb la capitalitat del 2015. Estan repartits en 4 categories: el Santiago Rossinyol de les Arts, l'Emili Giral de Recerca, el Teresa Besora de Divulgació i el Pau Casals de Trajectòria. Els premis hi estan convocats 47 municipis penedesencs de les 3 comarques i poden presentar candidatures, persones, entitats o administracions. No està previst que una pròpia persona es presenti per ella mateixa, sinó que algú l'avali, no? I simplement pot ser una persona que avali una altra, doncs, justificant perquè creu que mereix aquell premi, aquell reconeixement i quins mèrits s'ha fet. No? Normalment recollim unes 40 candidatures en global, n'hi ha algunes que són una mica que n'hi ha 12 o 13, n'hi ha altres que n'hi ha 7, però bueno, la mitjana és d'unes 10 per cada un dels espais, i és a partir d'aquestes candidatures que el jurat decideix, és a dir, el jurat no pot incorporar cap nom ni res, només pot decidir sobre aquestes candidatures que s'han presentat, no? Les candidatures es poden presentar fins al 20 d'abril. S'ha d'omplir una fitxa que es pot trobar a les diferents seus de l'IEP, així com a la pàgina web. Un cop es tanqui el termini, el jurat, format per 7 membres, seran els encarregats d'escollir els guardonats en les 4 categories. Els premis s'entregaran el 8 de maig durant la Festa de la Cultura, que es farà a l'Auditori de Vilafranca i que també coincidirà amb la trobada dels centres d'estudis dels Països Catalans. És un punt de trobada de tota la cultura penedesenca i on normalment agrupem unes 400 persones, perquè els espais que utilitzem acostumen a ser d'aquesta capacitat. En aquest cas coincidirà amb la capitalitat de Vilafranca i coincidirà amb uns actes que es diuen Recercat, que és la trobada de centres d'estudi de tots els països catalans, que es farà a Vilafranca aquell cap de setmana. A banda del reconeixement públic, el Premi Físic és una escultura de Xavier Cuenca titulada La dona fulla i que va ser creada expressament per a aquests guardons. L'assistència a l'acte és lliure, però cal inscripció prèvia que es pot fer trucant a l'IEP o bé enviant un correu electrònic a secretaria@ieppenedesencs.org.